Lo bailan Mariano, mi amor y Alexandre. Lo bailan los brothers, lo bailan mi hermano. Lo bailan mi hermana con la braga de hermano. Perrea, perrea. Chiqui, chiqui, y se reventó. Es Argentina, se llama mejor. Y la chiqui, chiqui, toda vida pisa. Y la chiqui, chiqui, y sonaba y misa. De chiqui, Alonso, de chiqui, Alonso. De chiqui, brothers. La rateta presumida. La rateta presumida. Miradla. La fada. Aquesta fada encantada. On està la fada?
aplaudiment per la fada. I també un aplaudiment per la Caputxeta Vermella. I un aplaudiment per la Caperucita Roca. La Caperucita Roja també era la mateixa, molt bé. Va, Batman! Batman, mira Batman! Aquests aplaudiments, vinga va, per la sevillana! Corre a passar, vinga! I ara ve el Vikingo! Vidal! Saluda, saluda! El rei! On està el rei? La princesa gòtica. Vinga. I també tenim un motorista. El motorista. Motorista, el motorista. Vinga, aquest aplaudiment per motorista el seu casco. Mr. Potato, Potato. On està Potato? Molt bé, el director de payaso. Director de payaso. Aquest aplaudiment. I per acabar, la sevillana. La sevillana. Venga, saluda con este arte. Venga, ole. Bueno, ¿mos ha arribat el rei? ¿Mos ha arribat el rei o no? No ha arribat el rei. Bueno, mentrestant anirem passant les parelles infantils. Ah, que ja arriba la Caputxeta Vermella, la segona. Mireu-la, aquí. Saluda. Aplaudiu a la Caputxeta Vermella, que la tenim aquí davant de l'escenari, que se n'havia anat de visita pel lloc. Molt bé, tal com dèiem, les parelles infantils. Tenim les majorets. Vinga, així. Molt bé. Molt bé. Los patos. Molt bé. I per acabar, el zorro i la princesa. Mira-lo. Bueno, ¿han arribat los patos o qué? No hi ha patos. Oh. Bueno, i ara, per acabar els petits Adams, molt bé. I ara seguim amb les bruixes i els bruixots. Vindran les campanilles i els pirates. Molt bé, i per acabar la desfilada dels grups infantils, les petites mòmies. Aquí estan, vinga, un fort aplaudiment.
aplaudiment per les petites mòmies. Aquest últim grup que desfila infantil. I ara ens prepararem perquè és Potato. Ja el tenim aquí, va. La següent categoria d'adults són les parelles. Primer tenim la Bella i la Bèstia. Molt bé, i ara tenim a la Pantera Rosa i el monstre de les galetes. A continuació tenim una parella d'arlequins. Una parella d'arlequins. Ja estan aquí. Vinga. I per acabar les parelles d'adults tenim una parella que diuen te lo arreglo. A veure aquestes parelles que arreglen. I ara per acabar els adults tenim la desfilada dels grups. Primer que tots tenim els Adams. I un aplaudiment per a la família Adams. I també tenim un grup de bruixes i bruixots. Després tenim una colla de vikings. A veure aquesta colla de vikings. I des dels anys 60 ens arriben els hippies. Pau i amor. Y también tenemos que decir que solo íbamos para Plátanos. Una miqueta de lloc. Molt bé, i per acabar la desfilada d'adults tenim les mòmies. Aquestes mòmies, va, on estan? Sí, tu també, vinga, passa allò. Molt bé. Vistos tots, ara el jurat ens posarem a deliberar, ens pensarem els guanyadors, donem uns minutets i tornem amb els premis infantils individuals. Començarem pel tercer, i el tercer individual és Potato, que pugi per aquí al costat, aquí dalt de l'escenari. Un aplaudiment pel tercer premi infantil. Ja el tenim aquí. Treu això. Saluda, vinga. Molt bé. El segon premi és per la caputxeta vermella.
La primera caputxeta vermella que hem vist. On està la caputxeta vermella? I que ja tenim aquí un aplaudiment que no pot pujar soleta. I el primer premi creiem que és per a Super Mario Bros. I la seva bicicleta. Que pugui tirar la bicicleta incluïda. Tercer que té 25 anys al Super Mario Bros. El veiem molt jove. Molt bé. Un parell de cosetes abans de continuar amb els premis dels adults, i és que a la secció d'objectes perduts tenim una funda d'una càmera i tenim un xumet, ¿vale? I ara seguim amb els premis d'adults. El més difícil de triar ha sigut el premi individual d'adults, perquè no sabíem a qui triar. I finalment... Ja està. Perdó, que falten els grups. Bueno, el tercer de parella, la tercera parella infantil, perdó, és La Bella i la Bèstia. La Bella i la Bèstia, infantil. De parelles infantils és per a El Zorro i la Princesa. Espera que s'animin, vale? Que han quedat segons. I ara el primer premi de les parelles infantils és per als majorets. Vinga, saltant i ballant amb aquesta alegria. I per acabar amb els infantils tenim els grups. El tercer grup infantil són les Campanilles i els Pirates.
El segon grup infantil són les bruixes i els bruixots. Ara que estem a tots, vinga, un fort aplaudiment per a aquestes bruixes i aquests bruixots. I en primer lloc d'aquests grups infantils són aquesta petita família Adams. Sí, ara venen els adults individuals, la decisió més difícil d'aquesta tarda. No sabíem a qui donar-li el premi i al final han decidit només donar un sol premi a Mr. Potato. És potata, És potata! Digue un aplaudiment, home! Tot seguit, seguirem els premis de les parelles d'adults amb el tercer premi. I si no s'entén la disfressa, és que no. El tercer premi és per a la Pantera Rosa i el monstre de les galetes.
classificat, La Bella i la Bèstia. I en primer lloc, la parella d'Arlequins. I ara venen els grups d'adults. En tercer lloc, les bruixes i els bruixots. Anem passant, que no són pocs. Vinga. I sou tots ja? Doncs vinga, un aplaudiment per a les bruixes i els bruixots. En segon lloc d'aquests grups d'adults tenim a la família Adams. Aplaudiment per a la família Adams. Molt bé. El primer premi dels grups adults, i ja podeu fer lloc a la pista, és porque solo íbamos a por plátanos.
primers classificats. Pels 8, Ahí, son 8. Pels 8. Vinga, gràcies, un aplaudiment de despedida. Perquè ara ja... I ara, venen els premis de les carrosses, que per raons òbvies no han desfilat aquí dins, però els han vist tots a fora al carrer. Per tant, teniu el tercer classificat, que és The Walking Dead. Segon classificat de les carrosses, la Cenicienta. Vinga. Un aplaudiment a aquesta Ventafocs i els seus prínceps. Molt bé, mentrestant baixem aquesta comparsa, recordem a totes les carrosses que no hagin estat premiades, per tant no sabem qui és el primer de moment, tenen que passin per l'Ajuntament, que tenen un premi de 50 euros. Vale, amiga? Per aquestes carrosses. Bé, i ara ve el primer premi.